Benvolguts. Aquest any la festa de Sant Jordi ens agafa a tots, com ja sabeu. Però nosaltres no volem deixar-la passar sense fer una petita celebració. A les companyes del curs de Conversa en Català us volem oferir unes frases molt boniques d'en Pere Casaldàliga. Rebeu-les com si fos una flor, com una flor d'aquelles tan maques, amb aquell color, amb aquella olor, i bé, ja sabeu que fins i tot les roses tan meravelloses tenen alguna espineta. Us desitjo un molt bona diada de Sant Jordi i una abraçada molt forta. Hola, soc la Conxita. Som un grup d'alumnes de classe de català. Nostra professora Betlem i nosaltres volem celebrar la festa de Sant Jordi. Pere Casaldàliga és un bisbe català que viu al Brasil, on treballa pel seu compromís amb els més pobres. Feliç Sant Jordi, que ho passeu bé i una abraçada meva. Bon dia, soc Irene de Català i aquesta és la meva frase. En aquest món no n'hi ha ningú inútil i tothom té el seu lloc. Que passeu bon dia de Sant Jordi, que us regalin molts llibres i moltes roses, però suposo que aquest any no podrà ser. Ja vindrà un altre dia. Que passeu bon dia. Un petó per totes. Hola, em dic Carmen Llamas. La meva frase és: on no n'hi ha llibertat, no n'hi ha pot haver justícia. Que tinguin un bon dia de Sant Jordi. Hola, soc l'Amèlia i volia, ja que aquest any no podem juntar-nos per fer alguna cosa al dia de Sant Jordi, que tanta il·lusió nos feia, volia dir una frase que m'ha agradat molt. La terra és l'únic camí que nos porta al cel. Desitjo que passeu un dia molt agradable i l'any que ve serà millor. Un petó per tothom. Adéu. Hola, bona tarda. Em dic Maria i la meva frase és: els valents són aquells que vencen la por que tenen. Bona diada de Sant Jordi per totes, ànims i bona sort. Hola, soc la Vicky, de Converses en Català, i la meva frase seria aquesta: el problema és tenir por. El problema és que la por ens faci deixar d'assumir responsabilitats. Això. I després dir-vos que us quedeu a casa, que si aquest virus no troba a ningú, doncs llavors es fumarà. I podrem sortir a prendre una cerveseta i unes braves, o sigui que tots a casa. Un petó ben fort, aunque sigui virtual. Apa, adeu, bon confinament. Bon dia. Em dic Isabel. Si no defenses una causa justa, la vida no té sentit. Que tingueu un bon dia de Sant Jordi. Hola, soc Carmen Sant Martín del casal de Sant Genís dels Agudells i la meva frase és la següent: el que em fa ser com soc és que dono el que tinc. Com més dono, més en tinc. Bé, solament desitjar-vos que passeu un feliç dia de Sant Jordi i comparteixo aquesta meva floreta amb tots vosaltres, amb una forta abraçada i un fort petó. Hola, soc la Carme. La meva frase per al dia d'avui és: no tenir res, no portar res, no poder fer res, no demanar res. I de passada, no matar res, no callar res. Aquest poema és del Pere Casaldàliga.
un bisbe català a Brasil. Us desitjo que passeu una bona diada de Sant Jordi. Soc la Rosa. Em sembla que la bellesa és una espècie de sagrament. Tot i que perds l'oïda i sents més perquè escoltes la vida. Desitjo que, malgrat tot, passem un bon dia de Sant Jordi. Bona tarda. Em dic Empar. Soc del grup de català. Faré una lectura d'Albert Espinosa. Mai no intentis guardar energia per l'endemà. Mai no deixes de somriure, de riure, de viure, de sentir emocions que puguis tenir aquell mateix dia. Mai no deixes passar un dia de la teva vida. Bona tarda, molts petons i moltes roses. Adéu!